Dia clau per al Brexit. El Parlament britànic vota avui capvespre el pla de sortida ordenada de la Unió Europea, perfilat in extremis en Brussel·les per la primera ministra britànica Theresa May. Un text que ofereix noves garanties legals per resoldre la salvaguarda irlandesa, el principal escull amb el que es topaven fins ara. Mentre que May veu en aquest acord una possibilitat de desbloquejar el Brexit, previst per al pròxim 29 de març, els diputats de l'oposició l'acullen amb escepticisme i recorden que no té garantit el suport de la majoria.